la yuquería. Crear una ficció, contar-nos i recontar-nos la nostra història, etcètera, de tal manera que ens puguem retrobar en el nostre passat i tal. Això sí que esperàvem inicialment de Radio Televisió Valenciana. Fora un instrument vertebrador de tot el que ens ha dit els valencians, divisió provincial, persecució de la llengua, etcètera. De tal manera que això ens ajudara a, diguem-ne, dignificar-nos com a societat, com a poble, trobar-nos i projectar-nos cap a futur. ¿Qué vos pasa, valencians? ¿Dónde está la identidad? ¿Tú crees que yo puc oblidar? Amb aquestes, diguem-ne, bones intencions, reclamaren i lluitaren els que ja són grandets per Radio Televisió Valenciana, es va aconseguir, es va posar en marxa i prompte vam començar a veure que les coses no anaven com devien d'anar. Immediatament les pel·lícules no se doblaven, les pel·lícules se feien directament en castellà, la informació no era exactament la que volíem, però no sabíem el que ens esperava per davant. I quan ells arribaren a tots els que estaven els consideraven socialistes. Per això doblaven la plantilla. Com doblaven la plantilla, això ha fet que pujara també molt el deute. Manera de reduir el deute, primer de res, tirar a tots els que no són nostres. I això és l'operació. Aleshores, sobre la marxa apareix la cosa de, hòstia, i si ells no esperaven la nul·litat, ells jugaven en l'escenari de la improcedència. Que el clero se declarava improcedent, que tingueren que indemnitzar en més diners als treballadors, però quedar-se en la seva plantilleta. El canvi d'imatge és independent del govern i del Partit Popular. Lo de la imatge de nou és una aposta personal de Rosa Vilalba. A més, contra tots. Contra nosaltres i contra els seus i contra tots. Amb l'estratègia de fer una espècie de borrón y cuenta nueva. El canvi d'imatge era un despropòsit, això no se fa així, però bé. Jo anava demanant informació i a més ella m'ho dia dit, tu demana. Ella estava disposada a traure el que fera falta, perquè se suposava que el seu encàrrec era netejar Radio Televisió Valenciana. El que ha canviat sobre la marxa ha sigut Fabra. Recordeu que Fabra al principi no vol saber res de camps, no vol saber res de tot allò, i diu que s'ha acabat la corrupció i tal i igual. El que li diu a Rosa Vilalba al principi és netejar. Neteja'm això i deixa'm-ho a ser que ja està bé, que no ho puc més. La xica s'ho pren en sèrio, que ho fa bé, i aleshores comença tota la porqueria del Partit Popular a organitzar-se i a mobilitzar-se contra ella, fins que aconsegueixen carregar-se-la. I ja no els serveix l'instrument i decideixen que potser és tancar i fer la mà. Quan un pianista toca mal, no se tira el piano, se canvia el pianista. Per tant, si Radio Televisió Valenciana no era el que volien, se pot fer d'una altra manera, però l'alternativa no és trencar l'instrument, no és destruir Radio Televisió Valenciana. Perquè tota aquesta documentació està en la sindicatura de comptes. Avui dia tota aquesta documentació està digitalitzada i està en diferents llocs. Està en la Conselleria d'Hisenda, està en la sindicatura de comptes, està a dir, deixa rastre. No és tan fàcil de borrar, fer desaparèixer tot el seu despropòsit i tota la seva gran xoissada. No és tan fàcil. Respecte a l'arxiu audiovisual és una cosa preocupant perquè ahir n'hi ha milers i milers d'hores gravades. És la nostra història recent. No està tot perquè quan vaig tindre una enganxada en la que era la responsable de l'arxiu i ella defensava l'arxiu i tal, i jo sí, tot el que hi ha en l'arxiu és molt important. Però com és possible que no tingueu ni una sola entrevista jo amb vostè? Perquè ho pots explicar. Completament absurd. Per què? Perquè aquí han actuat amb criteris ideològics reaccionaris. L'arxiu documental, el Partit Popular diu que s'encarregarà de la seva conservació, que això és important, és patrimoni, però no tenim cap garantia. Això és la veritat. Indiscutiblement.
ahí tenim una batalla importantíssima, que és la de la xarxa terrestre. La de Televisió Valenciana és, juntament amb la basca, l'única televisió que tenia una xarxa pròpia, que no era Abertis, no era Florentino. A pesar d'això, com li venia contant de Dimas, a pesar d'això, pagaven 600.000 euros a Abertis per la difusió de la senyal de ràdio, en compte de difondre-la per la nostra xarxa. Podríem haver tingut, si hagueren usat bé la xarxa, podríem haver tingut algo paregut a Euskaltel, és a dir, telefonia mòbil de capital públic pròpia valenciana, usant aquesta xarxa. Hi ha un perill gravíssim de que intenten vendre-la, de que li la regalen a algun grup de comunicació de la dreta. I ahir haurem d'estar molt vigilants i assustar-los. Que els quede ben clar que si fan això poden acabar en la presó. Però així, treure-los les dents al màxim. I pel que fa al futur, allò de la 100 i mig, la 100 i mig, primer de res, hem de fer tot el possible per retirar-nos. I encara no s'han tirat. I això vol dir que queda molta feina. Hi ha un compromís claríssim de restaurar i recuperar el servei públic de ràdio i televisió. Així de clar. Més enllà encara, un servei d'informació i de comunicació de caràcter públic per a tota la ciutadania segura. El que sí que és cert també és que haurem de ser prou intel·ligents per a fer, ja que ens obliguen, perquè ells ho van a destruir, ens obliguen a començar de zero, crear una cosa del segle XXI i per tant no treballar en els esquemes de l'audiovisual industrial del segle XX. És a dir, probablement amb equips més lleugers, amb una estructura més en xarxa, amb molta més gent distribuïda pel territori en compte de concentrada en un espai físic únic que van allà a fitxar, sinó amb fórmules pròpies del segle XXI i del funcionament en xarxa, del paper important d'internet, etc., però en qualsevol cas que hi hagi uns serveis potents per al conjunt de la ciutadania, tant d'informació com de producció de ficció, d'audiovisuals, de materials culturals, documentals, etc. Som les màquines de la llavor que vau sembrar, som la llum que guia